Un cuidador, dues vides. Així es titula el taller que han preparat els serveis socials municipals. Tots ells tenen al seu càrrec algun familiar directe o indirecte que necessita més atenció de la normal, bé sigui perquè tenen problemes de mobilitat reduïda o bé malalties degeneratives com l'Alzheimer. Cuidar d'aquestes persones pot comportar problemes d'estrès i d'esgotament. A part d'estar cuidant una persona, que ja és una càrrega important, que puguin tenir temps per si mateixos, que es cuidin, que es tractin bé, en certa manera. Moltes vegades passa que aquest cuidar d'una altra persona arriba un moment que es fonen aquestes dues vides. Una persona són les cames, les mans, els braços d'una persona que està impedida o que té Alzheimer, el que sigui. Llavors aquestes persones, perquè puguin separar una miqueta i recuperar-se com a persones. Durant quatre sessions hauran d'aprendre alguns exercicis de relaxació, però també a reflexionar i adonar-se de la necessitat de cuidar-se d'ells mateixos. En grups van haver de discutir sobre un cas pràctic i alguns van posar en comú les dificultats personals. Y es aquello de si un día y otro, cada día lo mismo, y ves que le estás echando de comer y así, por de tanto el pecho cargado. El perfil del cuidador acostuma a ser la d'una dona de mitjana edat, però cada cop hi ha més homes i més joves que s'han de fer càrrec d'algun familiar. L'han de arreglar, li han de dar una salida, sea por la assistència.